Aquesta és la veu del primer dofí eivissenc enregistrat als illots de Ponent per un hidròfon de Tursiops a principi d'aquest 2018. Va ser només 5 hores després de començar a gravar el so de les profunditats. Fins ara són molt bones notícies, tots els aparells han funcionat perfectament. Això indica que estan xerrant ja d'un volum de dades importantíssim. En aquest moment podem dir que el projecte dels nostres dofins és el projecte més entitat de seguiment acústic que està tingut mai en lloc a les Pitiüses. Estan xerrant que només entre el gener i el maig del 2018 tenim més de 90.000 minuts de gravació subaquàtica. Més de 90.000 minuts de so en 31.000 arxius recollits als illots i altres dos punts d'enregistrament més. Els dos hidròfons submergits a Cal Albarc al nord i al Canal dels Freus dins el Parc Natural al sud. Per treure l'entrellat aquest volum de dades, disposen d'un sistema informàtic que els permetrà detectar els sons de mamífers marins. La iniciativa de Tursiops rep el suport de l'Eivissa Preservation Fund, el Nàutic de Sant Antoni, dos ajuntaments pitiusos i altres empreses privades. De fet, encara busquen finançament per assegurar que l'estudi es pugui desenvolupar per complet. La intenció dels científics és demostrar que el trànsit de vaixells de tota mena afecta directament la presència dels cetacis. Al setembre, un integrant del Servei Oceànic dels Estats Units també se sumarà a col·laborar amb el projecte.